Soc Hermínia Nubiola, MUC, i soc la secretària de la Fundació Khalilou Jammeh. Estem treballant a Gàmbia, és un país molt petit de l'Àfrica Oest. Gàmbia és el 15è país més pobre del món, segons l'Índex de Desenvolupament Humà. Vam començar amb educació, ajudant a nens orfes i nens sense recursos de diferents pobles. Llavors vam decidir, ja que és un país bàsicament agrícola, ajudar en projectes d'agricultura. Llavors hem construït ja 3 pous que s'alimenten amb bomba submergida amb energia solar i hem plantat més de 1.400 arbres. L'altre dels pilars que estem treballant a la Fundació Khalilou Jammeh a Gàmbia és sanitat, que vam començar fa 2 anys, un projecte per donar suport a un ambulatori que tenim a 6 quilòmetres del municipi on estem treballant, bàsicament per fer el seguiment amb adults amb les malalties prevalents que hi ha a la zona, que són diabetis, dolor crònic i hipertensió. Un altre dels eixos que estem treballant és la divulgació i edició del llibre El viatge de Khalilou, i és un llibre que explica en Khalilou la seva experiència com a migrant il·legal per arribar de Gàmbia fins aquí a Catalunya. A través del llibre fem moltes xerrades a instituts. Dels Objectius de Desenvolupament Sostenible pel 2030 estem treballant amb l'objectiu número 1, que és posar fi a la pobresa. Estem treballant en el país 15 més pobre del món. També estem treballant amb l'objectiu 2, posar fi a la gana, a la fam. També estem treballant amb l'objectiu 3, que és educació de qualitat. En la mesura que podem, ajudem a les escoles, enviant material i... També estem ajudant en l'objectiu 6, que és aigua i sanejament, i una cosa tan bàsica aquí com tenir accés a l'aigua potable, doncs allà no està garantida a totes les poblacions. I l'altre punt que estem treballant dels Objectius de Desenvolupament Sostenible és la desigualtat, evitar la desigualtat. Considerem que la desigualtat aquesta que hi ha entre rics i pobres és una de les causants de tants i tants problemes que hi ha en el món. Com un d'ells, la immigració il·legal, fruit d'aquesta desigualtat, està provocant molts problemes en els països d'origen perquè han de deixar el seu país la gent més forta i més valenta, amb la qual s'agrava l'espiral de pobresa del país i el problema que també suposen els països de destí de no poder fer front a tota aquesta immigració. I tu? També vols fer el possible per un món més just i sostenible?